Això ha d'estar gestionat des d'una estructura de personal i financera estable. Això no pot estar lligat a subvencions i no pot estar lligat a que ho desenvolupi personal a temps parcial en l'Ajuntament. Hi ha un problema també, doncs, en aquest sentit, lògicament, de recursos, que hi ha el que hi ha, i que en tot cas ara, com que el govern, veig que també els comuns estan a Madrid, estic segur que el senyor Tejada ens ajudarà a aconseguir molts diners per qüestions aquí de l'Ajuntament i que puguem avançar, no? A part de que, lògicament, el senyor Torres ja em consta que té tot un seguit de trobades amb diferents ministres. Dic, ostres, quina sort que la tinguin els ministres en el regidor Torres i que el president Sánchez no baixi de l'helicòpter. Seguim la broma. És que com el senyor Sánchez fa servir, doncs, la intel·ligència artificial, les tecnologies i demés, tenia absolut coneixement d'això i per tant no li ha calgut baixar per saber què estava passant aquí. La tecnologia és tan smart, per el que deia el senyor Torres, dir que és tan smart la tecnologia que no li ha calgut baixar d'un helicòpter. Això es deshumanitza, perdem l'ànima de totes les dades que rebem.